Doncs després de molt de temps tenim un opening d'una revista, és un còmic de Ninjago Legacy. Anem a veure què tenim. Vale, doncs ja l'hem obert i com podem veure el que primer crida l'atenció diràs, és la portada del còmic? No, òbviament no, o sigui, el que primer crida l'atenció són les dues minifigures que ens venen incluïdes. Anem a muntar-les? Òbviament, anem a muntar-les. Doncs tenim el Maestro Wu amb aquest pattern típic, diria que és dels primers que va haver-hi. Epa, enfocació. I per contra tenim en Garmadon, amb dues espases, bueno, bé, una de recanvi, però he posat les dues, així es veu més xulo. També un pattern molt mític, diria, o sigui, és des del principi. Vaja, en tinc algun de fa molts i molts anys, i és així. Però bueno, i espero que no caigui, vale, cau. Un segon, ho posarem recte, vale. I us vaig ensenyar una mica el còmic, l'he estat fullejant i res, bàsicament, doncs, òbviament és un còmic, tenim aquí una miqueta de spam de Harry Potter, t'explica una miqueta què ve en el còmic, què t'explica que hi ha 2 capítols, vaja. És la primera part de 3, com podem veure, suposo que hi haurà 2 còmics més. I llavors, doncs, aquí t'ensenya una mica els personatges. Aquí et diu, prohibido l'entrada, t'atreves? Buah, a tope, pues sí, pim, i comences a llegir. I no faré spoiler, per tant saltaré el final. I en el final tenim aquí una pàgina en la qual et fa preguntes i tu has de respondre en funció del que hagis llegit. Així que si has estat atent, sabràs què contestar. I llavors al final tenim doncs més spam de la revista, la següent Ninjago Legacy. Tenim aquí més revistes que sortiran al futur. Bueno, bé, que ja han sortit, l'únic que això fa temps que ho tinc. I la contraportada ens explica una miqueta, doncs, el Trading Card Game de Ninjago. Aquí, mira. Aquesta la tinc, aquesta la tinc, aquesta la tinc. Aquesta no ho sé, però aquesta no la tinc. Aquestes dues sí, aquesta també, però aquesta no sabeu com la vull. Casum d'anar. I bé, això és tot per avui, de moment. Aquest és el còmic. Tinc diferents revistes per obrir encara, però ja arribarà. Per avui, finiquitamos. Adeu.